Què és una Constitució? L'origen de la paraula Constitució prové del llatí constitutio, en referència a la promulgació de qualsevol llei màxima. Modernament, Constitució fa referència a la llei màxima o text jurídic de rang superior al qual s'han d'adequar totes les lleis i el govern d'un país. Les constitucions modernes responen a l'ideari de la Il·lustració i als seus ideals de llibertat i igualtat per a totes les persones. Fou Rousseau qui en la seva obra El contracte social va exposar la necessitat d'un contracte entre governats i governants. Aquest contracte, o marc jurídic i legal de rang superior, pel qual el poble cedeix en part la seva sobirania o capacitat de decidir sobre el govern als seus representants elegits per sufragi, és una constitució política. La primera constitució escrita de la història moderna és la dels Estats Units d'Amèrica, 1787, seguida de la francesa, 1791, que recollia els principis revolucionaris de la Revolució de 1789. Cal vincular el concepte Constitució als sistemes polítics nascuts de les idees de la Il·lustració i les revolucions liberals de finals del segle XVIII i primera meitat del segle XIX. Per tant, una Constitució és la llei màxima, o norma jurídica suprema, dels sistemes polítics anomenats liberals i o democràtics, que regeixen en la majoria d'estats europeus des de finals del segle XIX i en la qual es basen els sistemes polítics de caràcter democràtic en l'actualitat. Qualsevol constitució ha de contenir dos elements o parts essencials. Per una banda, com s'organitza el poder polític d'un estat i les relacions entre les institucions que conformen el poder, el govern, el Parlament, els tribunals. Per altra banda, les llibertats, drets i obligacions de les persones que resideixen al territori de l'Estat. En el primer bloc, la Constitució regula el subjecte de la sobirania, generalment sobirania popular o nacional, exercida pels majors d'edat sense distinció de classe social, sexe o ètnia. En segon lloc, estableix la forma de govern o règim polític, generalment monarquia o república, i el caràcter de l'administració de l'Estat, centralista o unitari o descentralitzat, ja sigui autonòmic, federal o confederal. En el cas dels règims monàrquics, el cap de l'Estat és un rei, i en el cas de les repúbliques és un president. Independentment de la forma de govern, un estat pot tenir una organització política i administrativa unitària o centralitzada, per exemple, la República Francesa, o diferents nivells de descentralització, per exemple, l'estat de les autonomies de la monarquia espanyola, la República Federal, en el cas dels Estats Units d'Amèrica, o la Confederació, cas de la República Suïssa. Les constitucions també estableixen la separació o divisió dels diferents poders encarregats de regir els destins d'un estat. Aquesta divisió o separació de poders estableix que el poder executiu queda en mans del govern, que és el que ha de prendre les decisions i aplicar les lleis, el poder legislatiu en mans del Parlament, encarregat d'elaborar i aprovar les lleis. Aquest Parlament pot ser unicameral, és a dir,
tenir una única càmera de diputats que fa tota la feina, o bé ser un Parlament bicameral en el qual la tasca legislativa es divideix entre la Càmera Baixa, generalment Congrés o Càmera de Diputats, i la Càmera Alta o Senat, que exerceix de contrapès a la de diputats. I, finalment, el poder judicial, que queda en mans dels tribunals, organitzats a diferents nivells, en els quals la última decisió la tenen el Tribunal Suprem o Superior de cada estat. En el segon bloc, les constitucions estableixen les obligacions, drets i llibertats de les persones. La principal obligació de les persones és respectar la llei i les obligacions familiars o vers tercers. Les primeres constitucions fixaren els principis de llibertats individuals i igualtat davant la llei que havien recollit prèviament les declaracions de drets, com el Bill of Rights anglès o nord-americà, o la Declaració de Drets de l'Home i el Ciutadà francesa de 1789. Entre els primers drets o llibertats individuals o de les persones recollits en els textos constitucionals, cal esmentar la llibertat de moviments personals, la llibertat de pensament o d'opinió, o també dita llibertat d'expressió, i vinculada a aquesta la llibertat de premsa o impremta, la llibertat de reunió, la llibertat de manifestació, la llibertat d'associació en els seus diferents àmbits, cultural, esportiu, polític, sindical, econòmic o empresarial. També recullen les llibertats associades al lliure exercici d'una professió i d'empreses econòmiques, o coneguda com a llibertat d'ofici i indústria, el dret de propietat i la llibertat de comerç o lliure compra i vendre de propietats i mercaderies. Sovint també figuren drets com el dret a la seguretat, garantida per l'Estat, o el dret a l'existència, a una feina digna o a l'habitatge, que serien els anomenats drets socials, derivats dels principis d'igualtat social il·lustrats, defensats i desenvolupats pel socialisme i base de l'actual estat del benestar de molts països europeus, conformat per sanitat gratuïta, assegurança per malaltia o accident laboral, subsidi d'atur, maternitat, pensions, etc. Entre les llibertats i drets individuals amb una regulació que ha patit canvis històrics rellevants, cal esmentar la llibertat de consciència religiosa, de culte, i el dret de sufragi. Durant el segle XIX, només les constitucions de tipus republicà establiren clarament la llibertat religiosa o de culte en forma de laïcisme o tolerància religiosa, mentre en les constitucions més conservadores, generalment monarquies constitucionals, sovint l'Estat es declarava confessional o considerava una religió com a oficial, situació que encara mantenen molts estats del món islàmic o alguns també d'Europa, com Anglaterra, Noruega, Dinamarca, Grècia i algun altre. En el dret de sufragi, les constitucions conservadores establiren restriccions al dret de vot, generalment vinculades al nivell d'ingressos
riquesa o propietat, però també a altres requisits com la capacitació professional o acadèmica o saber llegir i escriure. És el sufragi censatari, generalment associat a la idea de sobirania nacional, és a dir, només els que complien els requisits de ciutadania formaven part de la nació i podien entrar dins el cens electoral i, per tant, votar. D'aquí l'etimologia del terme, de cens, sufragi censatari. Mentre en les constitucions més progressistes o democràtiques, el sufragi universal o dret de vot per a tots els homes majors d'edat anava associat al concepte de sobirania popular. Val a dir que el sufragi universal era masculí i que la majoria d'edat eren generalment als 25 anys o, en el millor dels casos, als 23. De fet, votava a primers de segle XX poc més del 25% de la població d'un estat. La progressiva reducció de la majoria d'edat a l'entorn dels 20 anys i el sufragi femení convertiren el sufragi universal en un dret per una immensa majoria. Independentment del règim polític, monarquia o república, es considera una constitució progressista i democràtica quan té determinades característiques. En primer lloc, la sobirania popular i el sufragi universal. En segon lloc, àmplies llibertats i drets, inclosa la llibertat religiosa o de consciència, els anomenats drets socials, defensats i desenvolupats pel socialisme i base de l'actual estat del benestar, i també una divisió de poders en la qual el poder executiu recau plenament sobre el govern o consell de ministres i el rei o el president de la república tenen un paper merament protocolari. La majoria de països del món actualment es regeixen per sistemes constitucionals, més o menys progressistes o conservadors.